Confitats. Confi què? Confitats, hòstia! Com es deia? Confitats, no? Jo no sé de què esteu parlant. Confitats! Benvinguts a Confitats que no confinats, un programa des de casa perquè no hi ha un altre remei. Soc el Marc i estem amb el Joan Albert, amb la Dúnia, amb el Pau i amb la Sara Roy. Què tal, nois? Com estàs, Sara? Bé, molt bé. Jolín, molt contenta d'estar aquí al programa. Moltíssimes gràcies per haver vingut. Moltes gràcies per estar tu aquí. A vosaltres per pensar en mi, merci. Vale, Que cuqui tot, no? Hòstia, que malo. que bonic ja des del principi. Com vam dir diabetes, mare meva. en els últims programes, vam dir que a partir d'ara, en comptes de dir com estàs en general, perquè què direm? Pues aquí. El Joan Albert va dir de fer una pregunta random a cada programa que fos diferent. Per tant, Vale. jo us llenço una pregunta i us diré, Pau, digues, tal. O sigui, la pregunta d'avui és, si poguéssiu tenir un superpoder, quin seria? Sara, et deixo temps per pensar. Joan Albert, quin... No, el tinc. Ah, ja el tens? Pues, Que ràpida! vinga. Que grande. Vale, jo em teletransportaria ara mateix. Em teletransportaria. M'ha copiat. Sí, increïblement. M'ha copiat. Llavors, Home, no. Hòstia, jo em teletransportaria ara mateix en un lloc amb platgeta, ara que ja fa bon temps, amb el mar, sisplau. I a més estaria buit, perquè està tothom a casa, per Exacte, tant... estaria genial. Oh, I si també. ja de la Barceloneta faria- perfectament. Marxaria a un altre lloc. I la No em multa que et podrien cauria atrapar. també estaria bé. No, perquè no No. m'atraparien. Clar. Com el senyor de la platja, no? Del footing, del programa de la setmana passada. Joder, com hilo, Vale, doncs jo també tenia el mateix poder. Llavors, pues no sé, volar, també estaria bé, volar. Pau, que et veig aquí amb ganes Sí. de dir-ho. No, ho tinc claríssim, Jo controlar el temps. Joder, Vull dir... Oi, esteu tots emparellats, però jo, el meu és diferent. Poder No, convertir-me mira-la. en planta, no? En plan, algo així. No, a mi m'agradaria ser invisible, o sigui, m'encantaria, sempre ho he pensat. Ja, això també ha de ser molt guai, Molt, Clar, no però sé. és que llavors tindries la tentació d'escoltar coses o anar a llocs així que poder escoltaries coses que no hauries d'escoltar i això pot ser perillós. És, Crec jo ho jo. faig sense ser invisible. és com lo de llegir el pensament. Bueno, no sé fins a Ja. quin punt és bo això. No, jo crec que... De fet, hi ha una Bueno. pel·li. Seria dramàtic. Joder. Sí. Sí, seria horrible. A part, clar, no hi hauria, diguem, com un control, no? Perquè, clar, tots els pensaments van al mateix temps. Llavors és en plan, no? El cap et faria... No? Com Bueno, Sí, total. t'has d'entrenar. O sigui, Sí, clar, no, home, has de controlar els teus poders. un gran poder conlleva una... Com era? Joan Albert? Una gran responsabilitat. Eso, exacte. Willy Wonka. Sí. Willy Wonka. Sí, la fàbrica de Charlie Endavant, la perdó, fàbrica. continua. Heu respost tot a aquesta pregunta? Sí. Sí, estem. No faltaria. Pau, anaves a dir alguna cosa? No, simplement m'anava a preparar la notícia. Ah, vale, clar, perquè el Pau Doncs s'està ho pots fer preparant en silenci. Sí, gràcies. El Pau s'està preparant la notícia bàsicament perquè comença el Confinews amb el Mike Molina i els seus corresponsals. Així que comencem. Confinews. Hola, sóc Mike Molina, el vostre presentador sexy de les notícies. Avui han passat coses. Cada dia passen coses. I estem aquí per explicar-les. Així que passem amb el corresponsal de Torrelles, que no sé si s'ha preparat la notícia encara, però anem a passar així de primeres per pillar-lo d'imprevist. Sí, endavant. Aïllen... Un momentet que s'està carregant. Aïllen 90 joves de Wuhan que estudien a Catalunya en una casa de colònies a la Garrotxa. Són joves de 12 i 18 anys que estaven en residències universitàries a Barcelona i s'hi van traslladar abans de l'estat d'alarma. Bueno, doncs això, que han fet una casa de colònies de gent de Wuhan. Però ara, no t'estava escoltant realment. Joder. Llavors, ha passat ara? Han fet com un casal de joves de Wuhan, es dirà casal Corona Time, saps? Jo què sé, i tal. I bueno, i aquesta és la meva gran notícia, no me l'he llegit, suposo que sí, a la Garrotxa, amb tots els volcans i Olot i tal, maquíssim. Una mica d'alcohol i unes guitarres i... Ah, no, i tant. I ho tindríem. Sí, sí. ja està. Ai, els Ja està. campaments. Bueno, Ja, que guai. heu anat mai? És veritat, tu, Sara, ets de Cau o d'Esplai o d'algun lloc d'així? No, de Manresa, ha dit de Manresa.
No he sigut mai de cau ni d'esplai, tot i que els meus pares em van apuntar de petita, però era massa petita, llavors em van dir que no, i ja no em vaig apuntar. Qui et va dir que Però, no? A l'esplai? clar, perquè era molt petita i no podia encara. Bueno, no sé. Finalment no. Però, tot i així, per exemple, a Macedònia, el grup que estava de música, doncs fèiem campaments d'estiu superxulos de música i eren molt guai, i ho trobo a faltar. Era molt guai. Jo tinc un dubte. Tu, siguent de Manresa, has anat alguna vegada a la Carral? Sí! Ah, Sí. De petita Bueno. amb el col·le anàvem a la Carral. Pau, Joan Albert, Sí. sortim de la trucada, després No tornem me'n a entrar i recordava, seguim. però sí. jo us explico, vale? Per la gent de que és la ciutat. Carral. Sí. La Carral... Jo soc de poble, a mi no m'insultis. No, la Carral és una casa és una masia que ja crec que està a Solsona o així, i res, vull dir, fan tant colònies com de col·le com també fan campaments a l'estiu, i és molt xulo. I jo hi anava cada any, la veritat, de petita. Al col·le sempre anàvem, en plan Eren per allà una- al maig o així, sí. Era molt guai. Ja, a la Carral. Ja que parlem... Arriba. Sí, guai. Ja que parlem de Manresa, jo tinc una pregunta per vosaltres que Ojo. sou de Manresa. A veure. Tothom que ha pogut anar a Manresa amb cotxe i ha hagut d'aparcar en zona blava s'ha trobat amb aquest tema. I és que, o sigui, jo hi vaig anar al parquímetre, vaig posar les monedes i em va sortir un catxo paper, una cosa així de parquímetre. Un DIN A4, Sí, pues hi cap un munt de coses. Com és que és tan gran? O aprofiteu per posar missatges, en plan... És tan gran, no és tan gran. Hòstia, és enorme. Comparat amb els d'aquí que són així... És supergran. I dic, mira, un llençol. Jo és que, com no tinc cotxe, no aparco, però és una bona proposta per l'Ajuntament de Manresa, en plan, et pot ficar en plan, ei, ciutadà, gràcies, des d'aquí l'Ajuntament t'envia un fort escalf. Un El que poema. podríem fer és treure una mica de zona blava, la veritat, perquè és van molt augmentar la zona blava i... Indignació, Indignació, molta Bueno. indignació. Aquest Ho clip podrien l'agafarem explicar- i el farem viral. Sara Roy se cagan los muertos de la zona azul. També podeu Ja. explicar al parquímetre el misteri de la llum. No passa res. Què és això? Ai, Hola. sí. Que després és una cosa de Manresa. Mira, el Pau té... Seria mono, però clar, Tinc pare. Hola. Molt bé. Hola. Va. Això que has dit, Joan Albert, hòstia, tenia títol de pel·li de Harry No, Potter, doncs. també et dic. Com ho havies Bueno, dit? és El dia que- de la llum. El misteri de la llum, El sí. misteri de la llum, la segona part de Harry Potter. Podríem posar-lo, sí. Doncs sí. Oh, Pau, és que m'encanta aquest plano de descontrol a casa del Pau. Vols un micro professional? Sí. No és Mike Molina. Sí. Com la segona? Jo sóc el presentador, jo dic... Bueno, passem amb el corresponsal de Tarragona. Com estem, Joan Albert? Jo estic molt bé. A veure, aquesta notícia et diu així. És del meu mitjà preferit ja, que és Russia Today. Que diu, un ingeniero construye un casco con un cañón láser para mantener la distancia social. Com? Espera, torna a dir. Un ingeniero construye un casco con un cañón láser para mantener la distancia social. Clar, jo quan he llegit això m'he imaginat un senyor amb un casco. Sí, és així de raro. Ostres. Però he entrat a la notícia, en aquest cop m'ho he llegit perquè em semblava super raro que algú pogués anar matant gent pel carrer amb un cañón láser. No, canyón láser, No, jo no. suposo que es refereix al làser de Sí. medida, d'aquest de... És un casco que un làser va donant toms i al seu voltant, o sigui, a 2 metres seus, fa una rodona de làser perquè la gent no se li acosti. Ai, de veritat. Jo crec que és més efectiu el que va fer la Lisa Simpson, bueno, el Homer a la Lisa Simpson, aquell pal de no sé quants metres per tenir la distància, exacte, per tenir l'art lluny, que lliga com diferents un destornillador, al final posa un destornillador per anar punxant-lo. Jo crec que és més efectiu això, perquè aquest del làser... No sé si... Ai, però seria graciós, anar tothom amb el casc i amb la seva rodoneta. Com el casquet volador. I no sé si estàs a Barcelona o a Star Wars, no? En plan... Ai, Déu meu. Vas veient làser. Sobretot per la gent que té epilèpsia li encantaria.
Joder, seria la fiesta de l'espuma, eh? La plaça... Hòstia, perdó. Endavant. Sí, em sap greu, perdó. Oh. Estic dormit, fa hores que estic despert i no ho deixo. Està de rave el Marc avui. Sí, Joan Albert, alguna cosa més sobre aquesta notícia? Sí, això m'ha fet pensar en una cosa, en una pregunta, i és, tot i el confinament, què no teniu prou lluny? És a dir, què us agradaria tenir, tot i que s'acabi això, igualment lluny, que no se us acosti? Hòstia. Difícil, eh? Trump. Ja. Trump. Jo és que ho tinc clar, la gent que parla al cine. Voldria tenir a l'altra sala. O la que sembla que estic buscant algú dins del pot de les palomites, no? Si tu creus que d'anar a l'estreno de Avengers Endgame i hi ha gent parlant, és en plan, a veure, senyor, te'n vas al cap de setmana, que hi ha més gent. Sí, He de dir per això que... No, digues. Que crec que molesta més la gent que no para els mòbils al teatre o al cinema i els sona al mòbil i dius, a veure, sisplau, és el primer que diuen i és que, no ho entenc, quina ràbia em fa. A sobre... És una falta de respecte. En el millor moment. Quan el treuen i amb la llum, saps? Vull dir, perquè el mòbil té una llum impressionant. Sí. Aquí. O que els soni tarden la vida a parar-lo. Sí. Com el Marc abans de començar el programa. Exacte, buscant És pitjor tenir-lo en silenci o tenir-lo en vibració. Rotllo, que soni... És que això també molesta, Jo soc d'aquestes, eh? Mm. Sempre tinc en vibració el mòbil. Però no se sent al teatre la vibració. Home, No, no sé no que... sé. Home, Sí. Igualment jo paro, eh? ben fet. Jo poso modo avió i ja està, o sigui... Sí. No em molestis, estic mirant Quan, la pel·li. quan viatgeu amb avió, el poseu en modo avió sempre? Ojo, Sí. eh? Sí. És que si no Jo es diria sí. modo barco. O sigui, estàs dient Jo que si també. vas en barco no pots posar el modo avió. ¿Qué dice usted? No, clar. Oh. Hòstia, entrem aquí a confinoics, eh? No, més tard. Dúnia, tens alguna notícia així fresqueta? La meva és molt ràpida perquè també l'he buscat les minuts, és de 20 minuts perquè també m'encanta aquesta pàgina. Bueno, total. Sí, les minut perquè la busques un minut abans de començar el programa, bàsicament. Exacte. Però és que com 20 minuts mai em defrauda... Defrauda? Sí. Sí. Los peligros de correr dentro de casa, el síndrome del pasillo y el menisco. Hòstia. És que adoro, de veritat, els titulars, els subtitulars, o sigui, ho adoro tot. Me les hauria de llegir perquè és que m'encanten. Sí. Bueno, bàsicament explica que la gent ara li ha donat per començar a fer, segons diu aquí, entre cometes, hazañas deportivas. Total, que es veu que un sevillano que corrió una maratón en su terraza, pues bueno, que se cayó y que es va fer mal. I la cosa és que la penya intenta fer coses innovadores o jo què sé, coses en plan més especials i no en tenen ni idea i es casquen. Us he de dir que un dia d'aquests a casa em vaig posar a fer un circuit. O sigui... Però et vas fer Rotllo- mal? Vas estar bé? No em vaig fer mal. Cono, És que- saltar no sé què, tal... Bueno, era Mario més... Kart. Era més... Tirant plàtans, Bueno, sí, és cap que pel era balcó. graciós, en plan, jaqueta al terra que l'havia de saltar. Llavors havia de tocar els marcs de les portes així amb genolls amunt i anar fent... És que anava fent molts cops el mateix. Bueno, És que és un rotllo veure a casa És fer un rotllo. esport, és que t'has de reinventar, no saps què fer, és que no m'agrada. Sí. No, El- totalment. Al Pau li costa tant que ni ho ha intentat. Sí, que... ja està. Ja s'han ficat amb el Pau. Ara ja sé què fer, no? Doncs crear-me humor amarí. Ja ho faré. Sí, rollitos de primavera. Ai, aquí no poder ir-ho, porfa. Oh, Smithy, crec que ho tornen a fer, eh? Crec que ho tornen a fer. Ah, tant de bo. Era molt guai. Era brutal. Vale, i ara, Sara, tens alguna notícia? O... Sí? No, però la puc No. buscar, Ah, no? no, home, no et posarem aquest compromís. Vale, doncs no tinc cap notícia. Ha No passat passa res, alguna Manresa en aquests últims sí. dies? O sí. Que has dinat? Què he dinat? Pollastre amb patates, avui. Mira tu. Exclusiva. Pum! Bo. Jo també he dinat el mateix. Dinar de diumenge, eh?
Que és Amb el dissabte. solet. Què? Típic dinar de dimarts. Sí. No, però és veritat, Sí. el pollastre era el típic dinar de... Bueno, no sé, jo quan en menjava era el típic dinar de diumenge. El meu pare anava a la pollastreria i agafava Sí. el Paella. Bueno, de cap... Sí. De cap de setmana. Sí, Clar, la família o barbacoa així, o la sí. paella. Podria Què us agrada més, el dissabte o el diumenge? Jo dissabte. Perquè Jo diumenges... diumenge. No, home, no, diumenge estàs a casa en plan ja... Sí, que demà a treballar. Saps? Ja Ai, estàs no, amb... però és com el dia de res. És com el Sí, dia... sí, clar, això sí. Però m'agrada sobretot que ho diguis tu, Marc, perquè treballes molt, saps? Mira, perdona, jo porto un programa, estic editant-lo... De... No, és veritat, no faig res. Llavors, puc. Cada dia per mi és diumenge, bàsicament. A mi m'agrada més diumenge, també. O sigui, adoro el diumenge. Uf, Ah, És però com no, el ja dia... no. És el dia de més Diumenge. relax. Sí, Sí, és com... sí. Sí. Hi ha un moment... Dissabte- I de depressió, és el dia Clar. de la depressió. Clar, Però ja arriba un espera. moment que et dones compte, exacte, dius, demà, què? Diumenge a les ja. 7 de la tarda. 7, 2:45, per allà, dius, hòstia, quina vida de més miserable, ja no tinc... Quina existència, la fer res. meva. Demà Ai. he d'anar a treballar, Però... Clar, I- Som de plorar. I el diumenge és maco al migdia, cap a la tarda Sí. ja va en decadència, saps? És a dir, té un picó. Però hi ha un moment després de dinar que no fas absolutament res, que estàs una mica en modo vegetal, és el millor moment del dia. Quasi siesta al sofà, en plan, Sí, sí, sí. amb les pel·lícules d'Antena 3 de Ai, la sí. vecina quiere matarme. Precís, el dia de Impressionant, impressionant, impressionant. O sigui, Oh! Us he d'explicar una història. Vale. Aquest cartell que veieu aquí tan maco, que posa subscriu-te al canal per si no ho heu fet, no l'he fet jo, l'ha fet la Maria. Perquè jo el que vaig fer Oh, és això, que era... que és com una merda. és molt lamentable. Sí, Em sap quan la greu. Maria va veure que jo havia fet això, va agafar i va dir, ja te'n faig jo un, i va fer aquest. Bueno, I fins aquí. Que Madre, maco. tampoc Art està Attack. tan malament, I bueno, a veure, per una persona, no sé, cega, suposo que sí, però... i no tens l'excusa... Però això ho he fet jo, Això vermell... No, molt bé. I no tens l'excusa de... És que sóc daltònic, és que estan al mateix color, o sigui, és igual. I darrere la Bacus. No, Sí, patrocina. m'agrada fer publicitat a la Bacus, està molt bé. Ens patrocinen, sí. Hòstia, estic plorant, tio. Patrocina. Joder. Art Attack, No m'ho posat esperava. de crack. Endavant, No bueno, m'ho cap esperava problema. per res. Com veuràs ara, aquest programa és una caja de sorpreses, van sortint coses, van passant coses, ja ho veig. i és la màgia del programa. Us sembla si passem a escoltar notes de veu dels nostres confitats? Vale, doncs entrem en secció Vinga. del poble confitat parla. El poble confitat parla. Vale, doncs anem a escoltar la primera nota de veu, així de forma aleatòria. Anem a veure. No, perdó. Aquesta no, aquesta la deixem per després. Hola, confitats, què tal, com ho porteu? Escolta, sóc el de sempre, per si no m'havíeu reconegut. Portem ja molt de temps, amb aquesta quarantena pel nen i per la nena. I no sé si és una sensació meva, però trobo que cada dia els dies es fan com més llargs, no? I he decidit fer alguna acció perquè això no sigui sempre igual, no? I se m'ha ocorregut matar el temps. Però escolta, com es mata el temps? He estat buscant tutorials, però no he trobat res. I així com al començament, no sé com es mata el temps. A pedrades? Amb un matamosques? Amb què es mata el temps? Em podeu ajudar, sisplau? Com es mata el temps? Gràcies. Vale, doncs entrem en secció. Bona nit! Benvinguts a Confinoics. Benvinguts a la nau del misteri. Soc Josep de Castrati. Benvinguts. Estem com sempre amb els nostres col·laboradors habituals. El Joan Albert, la persona sèria del programa. Hola, Joan Albert. Hola, què passa? Bona nit, bona hora, bones. El nostre col·laborador estrany, que sempre està aquí, que és l'Oriol. Hola, Oriol, bona nit. Hola, què tal? Com aneu? Molt bé. I l'Antonyina. Hola, Antonyina, com estem? Buenas tardes, muy bien, gracias. Buenas... Aquí cada un diu buenas tardes, buenos días. Bueno, i avui tenim una convidada especial, la Sara Roy. Hola, Sara, com estàs? Hola, molt bé.
doncs aquesta secció, aquest espai misteriós... Aquest espai misteriós en el programa és una secció on parlem de misteri, Amb rigor científic sempre, Sempre amb rigor científic. Si no tens rigor, ja pots marxar, ja pots fotre el camp, Aquí hi ha un rigor. Oriol. Calma. Perdó. El nostre col·laborador, el Papa Talleda, ens ha enviat una nota de veu parlant sobre com matar el temps. Podríem dir que el temps és un rellotge, per tant, si trenquem un rellotge estaríem matant el temps? Oriol, què opines? Sí. Moltes gràcies, Oriol. Antoñina, ¿algo a dir? Pues la verdad yo creo que no, porque siguen existiendo otros relojes, entonces yo creo que el tiempo no se puede matar. Realmente creo que no tiene muerte. ¿Y si? No se mata. I si No. rompes un reloj... Ai, per què parlo en castellà? Si trenques un rellotge, no està espatllat de tot, perquè hi haurà 2 moments del dia que donarà l'hora bé. ¿Quién sabe? A no ser que el trenquis a hòstia límpia i es quedin trossets, no?, de merda. La manecilla per allà, el cargol per una altra banda i el temps estarà mort de collons, però estic amb tu, company. Tu, Sara, com mataries el temps? Home, jo crec que si trenques un rellotge o tots els rellotges del món el mates físicament, però no mates el teu propi temps. Llavors, has de fer coses. Creativitat, reinventar-te, no sé. Sudokus. Per exemple, pintar, sí, el que sigui. Los sudokus te quitan mucho tiempo, la verdad, sí. La vida. Joan Albert ha tret el títol de persona sèria del programa. Em sap greu. Jo volia apuntar que m'ha semblat... O sigui, per un moment m'he cagat perquè quan estàvem escoltant la nota de veu i deia que s'avorria i que volia matar, bueno, semblava l'inici d'una sèrie de polis que és un assassí en sèrie. No sé, una mica de por. No, home, no. Bueno, Jo crec que el verdader misteri aquí és com és que la Sara encara no ens ha penjat després del show que estem muntant. I és per això que vull agrair-li des del programa de científics aquest, que no me'n recordo del nom, gràcies. Confinoics. Anem a escoltar una altra nota de veu, que si no això se'ns va de les mans. Vinga, anem allà. Hola, confitats, torno a ser jo. Estic ben animada avui. Doncs mira, tinc un altre dubte. Com sabeu, demà, si no, demà diumenge, ja no sé quin dia vist, comencen a sortir els infants al carrer amb les seves... Bueno, la setmana passada, ¿vale? La setmana passada van sortir. ¡Nos han pillado! Clar. Sí, clar. Porten una setmana que això està ple de nens. Exacte, sí, estan corrent tots els nens, està sortint tot perfecte. Això no està gravat, és del mateix dissabte en el que ho pugem. Seguim amb la nota de veu, perdó. Les seves famílies o adults, o no sé, perquè com que diuen tantes coses ja m'he perdut. Què creieu que faran? Com estaran passejant una hora? Aniran als parcs? Hi haurà algú que pujarà pels arbres? Què creieu? I els adolescents, pobrets, que ningú pensa en ells, va, ho petó... Bueno, no és que pensem que passarà, sinó que ja està passant. Sara, què està passant ara mateix? Aquesta setmana que ha passat amb els nens? Però vols dir que poden anar als parques? Jo crec que als parques no es pot anar, no? No hi van, no? No sé per què estava posant la veu de Confinoic. Crec que deien com a 1 quilòmetre de distància d'on vivien o alguna cosa així, com a màxim, saps? Llavors... Jo he de dir una notícia que he llegit buscant per aquí. Si l'he llegit bé, perquè tampoc m'he parat molt a mirar-la, però crec que avui, aquest dissabte, que no és el... Bueno, avui... Sí. Han dit que els que tenen 14 anys estan exclosos. Saps? Perquè, clar, en plan, menores de 14, però els de 14 entren com a menores de 14. Clar. Llavors, els de 14, els que tenen ara mateix 14, no poden. I si tenen 14 i fan 15... el mes que ve? Jo tinc un desig. Quin a veure, desig? és que jo crec que no s'hauria de mirar tan així, en plan... No passa res, mira, que em sorprèn. Ha vingut el rigor a aquest programa. Pau, buscava rigor i ha vingut el rigor en aquest programa. Gràcies. Jo tinc un desig. Digues.
jo espero que ara que poden sortir els nens, sortim tots en massa i es facin amb el poder. Que ens manin nens, que com a mínim són Ojalà. més graciós. Niños. I complin, no sé, les piscines de boles. Que no sé, decisions així com molt loques i molt... Ojo. Oh, Que guai! Que als súpers només es venguin xutxes. eso. Oh, Les piscines de boles. Oh, m'agrada. Piscines de boles. No, que les piscines normals les facin de boles. Tu Pau, saps l'olor a peus que fotrà això? Ai, Estàs és segur? la veritat. Però no m'anaré jo, m'anaran els nens. Ai, però Clar. seria genial, o sigui... sí. Uau, no, però és que home. tindria un problema. Com surts d'allà dins? Si les boles Hòstia. t'aixafen, no podries sortir. Brut. Brut. Ja, i és Però veritat. seria molt Són arenes movedizes, les Seria piscines de superguai. boles. Jo he de dir que pel meu aniversari de l'any passat em van fer una festa sorpresa que al qual el Marc, pobre, estava xungo de l'esquena i no va Qui? poder venir. Ah, a és veritat, és veritat. Sí. Però em van fer, o sigui, em van portar a un xiqui parc d'aquest xiqui... Bueno, adult park, bueno, perquè és per gent... No és adult, és un xiqui parc Bueno, i no, vol fotre veritat, 4 sí, perquè persones també hi grans havia allà gent. dins. No és Però et donen adult park. cervesa, saps? Que està molt bé. Home, és Però pels no és pares xiqui quan park. van amb els nens. No, sí, però és pels pares quan venen amb els nens. Que guai! L'adult parc es diu bar, però... Cap problema. Total, que ens vam posar amb les meves amigues a estar les cames elàstiques aquestes, que no vaig aguantar ni un minut, o sigui, 30 segons i estava al terra, en plan... Jo no Cansat tenia de confiança que això cansava, és que és una I tant, bogeria, i cansa tant. molt. Tu, No heu anat als sàltings aquests? Sí! no. Cansa moltíssim. Sí, N'hi ha una a cansa Manresa, molt. no? Sí, En sèrio? però és superguai. Bueno, Sí? sí, al polígon, sí. Jo no ho sabia, això. És nou, és que no És vens molt per guai. Manresa. Jo crec que, bueno, quan ets nen vas posat de sucre fins les 7 i sobretot en aquests locals. I clar, Sí. quan ets adult, doncs vas posat d'una De altra què? cosa. Vale. També haig de dir una cosa. Pares i mares de Catalunya estan comprant un munt de cames elàstiques per deixar els nens allà tot el dia que es cansin i poder deixar-los en plan, oh, me olvido. Sí, això no m'ho he inventat, això és notícia. No ho he dit a Confinews, però és notícia, ho he vist. L'he visto. Ah, sí? Sí. En una família només. Però bueno, jo he dit totes les famílies de Catalunya, però, bueno, com sabeu, en aquest programa doncs, diem aquí els datos sense comprovar-los. Anem a escoltar una altra nota de veu? Vale, un Ai, moment, ai. abans. Jo he de marxar. Ha arribat el moment. Ha arribat el moment. Ha arribat el moment de la despedida. Bueno, doncs despedim el programa i escoltem una altra nota de veu sols. Sense tu. Em sap greu. No passa res. Moltíssimes gràcies Moltes per gràcies. haver A vingut, vosaltres, de per haver veritat. participat i per haver estat aquí compartint amb nosaltres aquest petit espai. Aquesta estoneta, gràcies a vosaltres. De Vale, veritat. molt bé. Una abraçada. Adeu. Adeu. Format de 4? Ara, Pum. ara ja podem insultar i dir coses... Vinga, treu-la d'estral. No? Que no, que sigui molt massa. Vinga, va. No, anem a sí, escoltar. Hòstia, em veig Ella molt sí, gran dic ara, no estic nosaltres. acostumada. Ah, doncs... és que és brutal, t'ho juro que m'encanta. És que m'encanta. Pues això, la idea és del rúfulo aquell, del vídeo. Ah, veus? Del Rúfulo. Mira, aquí Diu- aquí farem una petita menció i l'etiquetarem, vale? Aviam si això rutlla. El Rúfulus. Ah, però ara no estem Qui és- gravant, qui és- no? Sí. Sí, tant. Però vull dir Sí, això, sí, no? sí. Sí. Bueno, anem a escoltar una altra nota de veu i ja despedim el programa, que en realitat ja hem fet quasi mitja hora. No, no ha acabat. Vols dir alguna cosa? Sí, i tant. Avui ha sortit el pare del Pau, la El Maria... Martí el tinc dormint. Joder, Sí, perquè ha marxat la Sara, que era la convidada d'avui, tenia una entrevista i ha marxat. Vale. Ara això sortirà al programa. Sí, i tant. És possible. Sí, i tant, t'ho posaré. Sembla que realment estigui parlant sol. Sí. En veritat, Joan Albert, no Albert, menteixis, vius sol. Estàs parlant amb els gats. Realment el cartell. Tu dos és el segon i el segon t'ha sortit millor, no? El primer el vaig fer. Ets el Club de la Lucha i tens una... Ah, no, que no vull fer spoilers, per si algú encara no Home, l'ha a vist. veure, però Hòstia quants anys fa puta. del Club de la Lucha? El Club de la Dutxa, anava a dir, no? El club de la dutxa. Hola.
Algú ha dit el club de la dutxa? Benvinguts a la secció que tothom estava esperant i hem esperat a que marxi la noia Cookie per poder fer-ho en plan bé. Bé, no, o sigui, si hagués estat ella, o sigui, vaig a presentar, d'acord? Endavant, sintonia. Hola a tothom, benvinguts a Qüestions de Sexe, o el programa més calent de la ràdio, el programa més escalf, un programa trencador, un programa que es parla de sexe. Estem aquí amb Joan Albert. Hola, bona tarda. Hola. Què tal? Hola. Clar, per fer aquests programes està parlant en plan... Hola, hola. Com si fossin les 3 de la matinada. Hola. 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 Són les 3 de la matinada i fumo ducados. També estem amb De 3 en 3, o...? Sí. De 3 en 3 de la matinada. Estem amb la Dúnia. Hola, Dúnia. Hola. Què tal? Hola. Molt bé. Hola. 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 I... Hola. I amb AK Pinhead. Hey, yo, estamos ready, estamos para un B, que lo que... Pra, pra. Que no me'n recordava. No te'n recordaves, T'ha vingut com... Hòstia, he de fer això. Sí, és veritat. Sort que això no ho ha vist la Sara. La primera, sí, exacte. Després ho veurà en diferit i dirà on m'he fotut. Em sap, ara, des d'aquí... M'ha caigut molt bé. Sí. Bloquear. M'ha caigut també molt bé. És molt maca, i a sobre de Manresa. És que... Ja està. Sí, del cor de Catalunya. El cor de Catalunya? Sí, sí, molt bé. Sí, Puríssima. Catalunya... Bueno, el cor de Catalunya és Manresa. Tarragona són els genolls. I què és els genitals? El Delta de l'Ebre. Això, perquè ens arriben fins als peus. Molt bé, i ara tenim una pregunta que ens fa arribar algú. Que és... Sí, sí, tenim preguntes. Per exemple, quin és el lloc més estrany on us heu masturbat i amb què us heu eixugat? Endavant. Jo ara mateix? Sí que lo que... ¿Quieres que te lo repita con tu idioma? Sí, por favor. Que, Mafre, ¿de dónde te sacudiste la nutria? ¿Y con qué te lavaste el timbrel? Ok. Me la masturbé dentro de una máquina expendedora y me limpié el prepucio con el envoltorio de un Kit Kat. Vas fer un Kit Endavant. I tu, Joan Albert? Jo a casa teva. Tu, jo estàs a punt de dir. I amb què t'has netejat amb la paret, no? Amb ell, amb el Pau. No, jo és que fa temps que les meves cortines són com correderes, estil japonès, perquè un dia estaven molt dures. I tu? Doncs, la veritat, estic intentant posar també una veu així sensual i he de dir que... ¿Qué le salía en uno de mis videoclips? M'estaria encantada. No tinc molta imaginació amb el tema masturbació, ja que acostumo a fer-ho o en el llit o a la dutxa. M'agrada més fer-ho a la dutxa. Al final venia d'aquí, no? Que jo, el club de la dutxa. Sí, exacte. Que bien hilado, com hilem, Amb el club de la dutxa ens despedim per aquesta setmana. Com ho fas, això, Marc? Ens acomiadem, és en català perquè parlar bé és... Aquí cadascú està a la seva puta merda, Què està passant? O sigui, trec uns malabars. Ara torna a entrar la Sara, també amb un cartell de subscriure. Volia acomiado la secció, companys. Sisplau. I simplement dir que parlar bé és el que ens fa sexis. Fins la setmana que ve. Moltes gràcies, Miquel de Falopi, per aquesta pedazo de secció. Doncs, bueno, anem a despedir el programa, ja que hem passat de temps i ja no ens queda temps. Bueno, en realitat podríem aquí seguir 2 hores més, perquè... Però està feo. Clar, està lleig per vosaltres. Doncs, bueno, esperem que us hagi agradat aquest programa tan
espontani. Moltíssimes gràcies a la Sara Roy, que segurament estigui veient això des de casa seva, des del sofà, ens està veient. Sara, ets una crac. Moltíssimes gràcies per haver vingut a aquest ratet i sentim si en algun moment has pensat què està passant? Què és esto? Ho entenem. Escal, sí, t'entenem perquè nosaltres A mi també em passa. Sí, a nosaltres mateixos ens passa. Dúnia, Pau, Joan Albert, algú a dir? Que gràcies, Escal. Sara. No, gràcies a tu. tu. No, gràcies a tu. No, tu. gràcies a tu. I a tu! A tu. No, I a tu. I a tu! A tu, No, gràcies. perquè estàs veient això. Moltíssimes El que gràcies. t'estàs subscrivint. Eso. El que has arribat al final del vídeo. Perquè i ara tenim... A Ser Nadal, a tu. Ah, també. I a la mare del Joan Albert. Que a la mare. També. Ja està. I la meva Avui mare la també mira trucaré. tots els programes, el que passa que no sap comentar, però en realitat comentaria. I m'agradaria també dir-li a l'única persona que a la votació que va ficar el Joan Albert que no. Que no vol Instagram Live. A mi m'agrada. Brutal. Humilitat aquí. O sigui, hem de ser realistes. Home, Si hi ha no li gent ve que de no vol... gust, clar, si no li ve de gust un No ho directe farem. nostre, doncs no, punt. Doncs no ho farem. Clar, Ja poden està. ser 30.000 sí i un no, però si es diu que no, no el fem. Pues, moltíssimes gràcies, Túnia, moltíssimes gràcies, Joan Albert, moltíssimes gràcies, Pau, per aquest programa, i ens veiem, com sempre, els dimarts, dijous i dissabtes a 8:45. Subscriviu-vos i ens seguiu a les redes socials, que les tenim a la descripció. I poc més. Una abraçada i ens veiem al pròxim capítol, al pròxim programa de Confitats. Un petó guapíssims i guapíssimes. Adeu. Bye, bye.